L'equip de govern municipal prepara mesures per revitalitzar el comerç de proximitat a Terrassa. Es volen crear àrees de promoció econòmica i urbana i itineraris comercials aprofitant la posada en marxa de la Revolució Verda que farà créixer el centre de la ciutat. Des del passat mes de juny, la Generalitat ha posat tanques protectores en alguns edificis de Can Jofresa per prevenir els vianants del perill de despreniments d'obra que s'han produït al carrer. Des de fa un any, l'Associació de Veïns ha detectat en 9 dels 12 edificis la caiguda de diversos elements d'obra de les façanes. L'Agència Catalana de l'Habitatge ha encarregat un informe per saber les causes de la pèrdua de material de les façanes i si existeix alguna relació amb les obres d'aïllament que s'han fet. La cursa de les dones, que arriba aquest diumenge a la 6a edició, tornarà a ser un èxit de participació. Una vegada tancades les inscripcions, més de 2.000 corredores i corredors han formalitzat la seva assistència a la prova, que arrencarà un cop més a les 11 del matí des del Parc dels Catalans. Bona tarda. El comerç local de proximitat està patint en els últims temps una situació molt crítica arran d'un seguit de factors que estan obligant, en alguns casos, a baixar la persiana definitivament. Un informe a nivell de tot Catalunya apuntava que la crisi i la venda per internet estan fent tancar un de cada tres locals comercials. A Terrassa és notòria aquesta situació, fins al punt que l'Ajuntament té previst aplicar un seguit de mesures. Els botiguers de Sant Pere Nord, la llibreria La Temerària i els locals buits de l'històric carrer Sant Pere han encès totes les alarmes sobre la crisi del comerç local o de proximitat. El consumidor ha canviat els hàbits de compra, prefereix els grans centres comercials o per internet, i el centre i els barris de Terrassa i de la gran majoria de ciutats corren el perill de desertitzar-se. El programa de govern pels propers 4 anys es presenta aquest divendres al matí. Les mesures per fomentar el comerç de proximitat tenen en aquest document, segons la regidora Jennifer Ramírez, un capítol específic. Entre els punts a treballar per revertir aquesta situació en destaca dos. Primer, la creació d'àrees de promoció econòmica i urbana, també conegudes amb l'acrònim anglès de BITS, reglamentades en la futura llei comercial catalana. És com una associació que contribueix amb una part econòmica que es reverteix directament amb ells, i és una col·laboració público-privada, és a dir, l'administració també intervé, però sempre les decisions es prenen des dels comerços, des d'on es crea aquest bit o aquest apeu. La segona mesura destacable és la creació d'itineraris comercials, aprofitant que la Revolució Verda, que està en marxa, farà créixer el centre de la ciutat. Per exemple, a través de Fontvella, arribar fins a Mútua i Avinguda Jacquard, també per la part de la Rambla i arribar fins Plaça Progrés i connectar amb Canaurell o algunes altres zones, no? Intentar fer així, d'aquesta manera, itineraris comercials i fomentar molt més també els eixos comercials. Que sigui molt més amable passejar per la ciutat, que tu puguis venir i puguis anar d'un cantó a l'altre. El programa de govern també recull altres mesures, elaborar un cens dels locals buits i un pla comercial de ciutat, parlar amb els propietaris perquè rebaixin els preus del lloguer, potenciar el sector amb campanyes de sensibilització ciutadana i fomentar l'associacionisme, establir uns serveis bàsics a totes les zones o eixos i treballar per a la professionalització del sector. Ramírez ja s'ha reunit amb comerciants de diferents eixos i comparteix les seves preocupacions i demandes. Assegura, però, que les mesures s'implementaran a poc i sumant esforços per aconseguir revitalitzar el sector. Canviant de tema, l'atur ha baixat al setembre, ho ha fet a Terrassa en 169 persones i al Vallès Occidental en prop d'un miler. Al conjunt de Catalunya, però, el nombre de desocupats ha augmentat. Amb tot, setembre té els millors registres des del 2008. Després de l'increment del mes d'agost, l'atur a Terrassa torna a baixar. El setembre es tanca amb 14.034 persones sense feina, 169 menys, una disminució de l'1,2%. La taxa d'atur a Terrassa és ara del 12,4%. En els darrers 12 mesos, la desocupació a la ciutat ha baixat en 35 persones, un 0,2%. Al conjunt del Vallès Occidental, l'atur al setembre baixa en 914 persones. A la comarca hi ha ara 49.397 desocupats,
un 1,6% menys que a l'agost. La taxa d'atur comarcal es situa per sota de l'11%, concretament en el 10,9%. En un any, el nombre de vallesans sense feina ha baixat en 429, un 0,9%. L'atur baixa a tots els municipis de la comarca, excepte a Palau-solità i Plegamans, que té 3 desocupats més. A Sabadell, la baixada de l'atur és una mica inferior que a Terrassa, de 164 persones. A banda de les dues capitals, on més baixa la desocupació és a Sant Cugat, en 72 persones, Cerdanyola, en 56 i Barberà, en 45. La taxa més alta segueix sent a Badia, per sobre del 17%. La segueixen a distància Ripollet i Rellinars, amb un 13%. Les taxes més baixes, Matadepera, amb un 4,7%, Gallifa, amb un 5,6% i Sant Cugat, un 6,3%. La patronal SECOT ha estat escenari aquest dijous d'una sessió en la qual s'han presentat les novetats legislatives en matèria d'igualtat, les conseqüències del seu incompliment i una eina que permet introduir un pla d'igualtat a les petites i mitjanes empreses. L'obertura de la sessió ha anat a càrrec de Xavier Cots, president del Club SECOT Recursos Humans. Acte seguit han intervingut Marc Goya i Georgina González, de la Direcció General d'Igualtat de la Generalitat de Catalunya. La cloenda de la sessió ha anat a càrrec de Mireia Mata, directora general d'Igualtat, també de la Generalitat de Catalunya. S'acaben de donar a conèixer les dades de la renda per càpita i Terrassa ocupa la posició 347 del país, amb una renda que supera els 27.000 euros. Matadepera passa a la quarta posició i Sant Cugat a la sisena. Matadepera ja no és el municipi de Catalunya amb la renda més alta. L'ha superat sorprenentment Avinyonet del Penedès, que en els anys anteriors ni figurava en les primeres posicions. L'explicació d'aquest sorpasso es troba en el cobrament del dividend d'unes accions per part d'un dels veïns que ha fet que la renda d'aquest poble de 1.600 habitants de l'Alt Penedès s'hagi multiplicat per dos en tan sols un any. Així doncs, Avinyonet del Penedès va registrar el 2017 una renda bruta mitjana de 57.840 euros. En el rànquing estatal se situa en segona posició, lluny encara dels 72.000 euros del municipi madrileny de Pozuelo de Alarcón. Matadepera cau del segon al quart lloc, també superat per poc per Boadilla del Monte. En el top 10 de municipis amb la renda més alta hi trobem un altre del Vallès Occidental, Sant Cugat del Vallès, que és sisè del rànquing trepitjant-li els talons a Alcobendas. Les cocapitals vallesanes estan molt lluny d'aquestes xifres. Sabadell ocupa la posició 261 amb una renda bruta mitjana de 28.000 euros. Terrassa és una mica més avall, al lloc 347, i una renda de 27.300 euros. Per a comunitats, la que té una renda mitjana més alta és Madrid, seguida de Catalunya, Ceuta, Melilla, Illes Balears, Astúries i Aragó. A la cua hi trobem Galícia, Múrcia, Andalusia i, per últim, Extremadura. L'Anella Verda ha estat escollida pel Col·legi d'Arquitectes de Catalunya per optar al Premio de Urbanismo Español. El guardó el convoca per tercera vegada el Consejo Superior del Colegio de Arquitectos de España. L'Anella Verda és un dels 5 projectes que es presenten des de Catalunya. Es tracta d'un espai de 4.400 hectàrees que conforma un paisatge de gran valor ambiental, paisatgístic i cultural, amb un important potencial ecològic, social i econòmic. El projecte neix l'any 2012 com a proposta ciutadana per evitar la degradació de l'entorn natural i agrícola que hi ha des de l'entorn urbà fins als límits del terme municipal. El barri de Can Jofresa a Terrassa afronta un problema de despreniments i esquerdes que han forçat a protegir 9 de les 12 torres altes de l'emblemàtic polígon d'habitatges. L'Agència Catalana de l'Habitatge ha demanat un informe tècnic per conèixer l'origen del problema i així afrontar les solucions. Des del passat mes de juny, la Generalitat ha posat tanques protectores en alguns edificis de Can Jofresa per prevenir els vianants del perill de despreniments d'obra que s'han produït al carrer. Des de fa un any, l'Associació de Veïns ha detectat en 9 dels 12 edificis que conformen el barri la caiguda de diversos elements d'obra de les façanes. Alguns habitatges també han detectat esquerdes en el seu interior, uns desperfectes que podrien estar relacionats amb les obres de rehabilitació que des de fa 8 anys s'estan fent per a l'aïllament tèrmic de les cases. Les bolitas que han intentado no tienen ningún peso como para reventar los ladrillos ni dar grietas dentro de los pisos. Casi todas tienen entre 30, 40, 50 centímetros lleno de runa. Ahí no ha llegado nunca una bolita.
¿Qué pasa? Que de ahí arriba, al techo, no se rompen apenas ladrillos, se rompen aislados ladrillos, que los han cambiado y ahí están cambiando de color. Les obres per a l'aïllament van començar ara fa 10 anys per les torres 1, 8 i 9 i es van fer mitjançant uns panells protectors exteriors. Després, per a la resta d'edificis, es va utilitzar una altra tècnica consistent en la injecció de material aïllant a través de la façana. És en aquests edificis on s'han detectat els primers despreniments. Per això els veïns pensen que podria haver-hi una relació entre les obres que s'han fet i els problemes actuals. A principis de setembre, l'Agència Catalana de l'Habitatge ha encarregat un informe per saber les causes de la pèrdua de material de les façanes i si existeix alguna relació amb les obres d'aïllament. Un cop se sàpiguen els resultats de l'estudi, es buscarà una solució pels pisos de Can Jofresa. Parlem ara de Sant Cugat i de qüestions relacionades amb la mobilitat. D'entrada, ha ajornat les restriccions de trànsit previstes pel gener de l'any vinent perquè els vehicles més contaminants, aquells que no disposin de l'etiqueta ambiental que entrega la Direcció General de Trànsit, no puguin circular pel nucli urbà de la ciutat. Els vehicles més contaminants no podran circular pel centre de Sant Cugat a partir del 2020, però la mesura trigarà encara uns mesos. L'Ajuntament ha ajornat les restriccions per als vehicles sense l'etiqueta ambiental de la DGT i finalment no s'aplicaran com estava previst a partir de l'1 de gener del 2020. S'havia anunciat que a partir de l'1 de gener del 2020 començaria a funcionar aquesta zona de baixes emissions amb les corresponents restriccions i això no podrà ser així perquè la feina no està feta. I per tant, nosaltres ens hem adonat que encara hem de fer tota la feina per poder implementar aquesta mesura i això és el que ens posarem a treballar de forma immediata. Això implica l'aprovació d'una ordenança que reguli, entre d'altres aspectes, la zona delimitada, els vehicles afectats i les sancions. La intenció de l'equip de govern és elaborar la normativa amb un procés participatiu que impliqui la taula de mobilitat. Dels més de 53.000 vehicles que paguen a Sant Cugat l'impost de circulació, prop d'un 30% no té l'etiqueta ambiental. I també a Sant Cugat es redueixen els robatoris i els furts de bicicletes després del repunt habitual d'abans de l'estiu. Els Mossos d'Esquadra recomanen lligar sempre la bicicleta i aparcar-la en un lloc visible i, en cas de robatori, denunciar. Els robatoris i furts de bicicletes a Sant Cugat han disminuït un 64,7% respecte als mesos de juny i juliol. Els Mossos d'Esquadra reconeixen un repunt d'aquest tipus de delictes just abans d'agost, principalment en trasters i garatges privats. El cos de seguretat recomana sempre lligar la bicicleta en una tanca segura i fiable, a més d'aparcar-la en un lloc a la vista de tothom i d'identificar-la, així com anotar-se el número de bastidor del vehicle. Sí, efectivament, abans de les vacances, juliol, agost, de fet, coincideix sempre amb la temporada de bonança climàtica perquè, efectivament, doncs, fem més ús de les bicicletes. Llavors, hem tingut un repunte de robatoris i furts de bicicletes, especialment a trasters. Tot i així, ara estem denotant ja doncs, que ha disminuït notablement aquest fet si el comparem específicament en aquesta temporada del juliol i agost. De fet, els Mossos aconsellen evitar comprar bicicletes de segona mà sense contracte ni factura i fins i tot gravar el número de DNI o una altra referència personal al quadre de la bicicleta. En qualsevol cas, cal denunciar el robatori a les dependències policials més properes amb un document identificatiu, a més de la factura de compra i detalls sobre la bicicleta robada. La Facultat d'Òptica i Optometria de Terrassa ha lliurat el premi a Optometrista de l'any a la doctora Joan Good en la inauguració del curs acadèmic. L'australiana ha estat reconeguda internacionalment pels seus descobriments sobre la relació entre les deficiències visuals i la seguretat vial. Les proves d'agudesa visual per a l'obtenció o renovació de permisos de conduir no discriminen els conductors aptes dels que no. La doctora Joan Wood, catedràtica en una escola d'optometria i ciències de la visió d'Austràlia, porta 25 anys investigant la relació entre les deficiències visuals i la seguretat vial i desenvolupant un nou test realment efectiu. D'aquí a uns anys, aquesta nova bateria de proves s'aplicarà a Austràlia, Estats Units i Regne Unit. Aquesta
recerca ha estat reconeguda per la Facultat d'Òptica i Optometria de Terrassa i per aquest motiu ha estat distingida amb el Premi Internacional a l'Optometrista de l'Any. El degà de la Facultat, Joan Gispets, li ha lliurat aquest migdia durant l'acte d'inauguració del curs acadèmic que s'ha celebrat a la Seu d'Ègara. El guardó arriba a la cinquena edició i But és la primera dona que el rep. Well, it's very exciting. Estic molt emocionada. M'agrada haver aconseguit aquest reconeixement internacional. No tenia la sensació que tota aquesta recerca i tots aquests descobriments havien arribat fins a Espanya. Estic molt contenta. És fantàstic tenir aquest reconeixement i ser la primera dona que el rep. La doctora assegura que la sensibilitat al moviment, és a dir, la capacitat de detectar petits desplaçaments i la seva direcció, la reacció cognitiva, el temps que la persona tarda a reaccionar davant d'estímuls i l'equilibri, són els indicadors determinants per saber si una persona pot conduir o no, i intervenen molts factors cognitius i físics que no tenen relació amb l'envelliment, sinó amb l'individu. Així, per exemple, hi ha persones de 87 anys que poden conduir perfectament i d'altres que amb 65 o menys ja no ho haurien de fer. El tema és delicat perquè no poder conduir significa la pèrdua de llibertat i d'autonomia i el tant per cent de conductors no aptes que segueixen al volant és molt petit. Per això, afirma But, el nou sistema s'està afinant amb la participació de més de 600 persones. L'objectiu és arribar a unes proves estàndards vàlides per a totes les edats, però que siguin més sensibles i que es puguin fer en un espai de temps curt. Es calcula que el 10% de les persones grans pateix algun tipus de maltractament, crits, humiliacions, aïllament, abús econòmic. Sovint aquestes persones són tractades com nens, manipulades o ignorades. Un protocol local permetrà treballar de forma coordinada per tal de preveure i evitar aquestes situacions. Terrassa disposarà a principis del 2020 d'un protocol local per fer front als maltractaments de les persones grans, una eina que ha de coordinar les accions de totes les institucions, entitats i serveis públics implicats en aquest àmbit. Per fer-ho possible, fa un any es va constituir una taula tècnica que aplega les entitats del tercer sector que presten serveis a la gent gran, també membres d'associacions, cossos de seguretat i personal sanitari. Des de llavors, diverses sessions de treball han donat com a resultat una guia local per fer front a aquest tipus de maltractament. El document està impulsat per l'Ajuntament i compta amb el suport de la Diputació de Barcelona. Una jornada tècnica ha servit aquest dijous per distribuir entre la quarantena d'agents de la taula aquesta guia consensuada que servirà de base per avançar en la redacció del protocol. És imprescindible que ofrezcamos las herramientas necesarias para prevenir, detectar e intervenir eficazmente ante una situación de maltrato. Porque todas y todos merecemos cariño, cuidados y sobre todo respeto. Són necessàries, doncs, polítiques de prevenció i d'actuació per donar resposta a les necessitats presents i futures i treballar per rebatre situacions de vulnerabilitat. A Terrassa hi ha unes 35.000 persones majors de 65 anys, un 16,6% de la població. El 58% són dones. Cada any es comptabilitzen al món més de 500.000 de víctimes més grans de 65 anys per discriminació d'edat, un tipus de violència oculta, força desconeguda i difícil de detectar. Terrassa s'ha sumat un any més al Dia Mundial de la Paràlisi Cerebral, que s'ha de celebrar diumenge vinent. La façana de l'edifici consistorial s'ha il·luminat de blau i taronja, colors triats a tot l'estat per identificar aquesta commemoració. La il·luminació de la façana es repetirà al vespre del 6 d'octubre. Terrassa encara es troba lluny de ser una ciutat del tot inclusiva i adaptada a les necessitats dels diferents col·lectius que poblen la ciutat. Per això encara té sentit la commemoració dels dies mundials, en aquest cas el 6 d'octubre, Dia Mundial de la Paràlisi Cerebral. Aquest dimecres la façana de l'Ajuntament s'ha il·luminat de blau i taronja per commemorar la Diada, una il·luminació que es tornarà a repetir diumenge dia 6, data escollida per celebrar el Dia Mundial. El Raval s'ha omplert de persones afectades per la malaltia per reivindicar una ciutat més inclusiva i amb igualtat d'oportunitats per a tot tipus de persones. Totes les causes, la veritat que apliquem molt sentiment, però quan es tracta de la paràlisi cerebral, en aquest cas,
per la tasca que fan des d'entitats, com la, en aquest cas la de Prodis, bueno, donem un recolzament, tot l'amor, el carinyo que necessiten, perquè bueno, treballem per una ciutat inclusiva, és que ha de ser una ciutat inclusiva, és necessari, la ciutat és de tots. La realitat és que continua faltant molt perquè les persones amb paràlisi que necessiten uns suports molt específics al llarg de tota la vida puguem dir que estiguin en una situació en què puguin desenvolupar una vida, no plenament, però bastant autònoma. No? Ens trobem en situacions de molt greuge, ja a nivell d'atenció, doncs, de que les persones amb paràlisi a la que passen a l'etapa adulta ja es considera des de l'administració doncs, que no necessiten un transport adaptat, no? I per tant no hi ha un suport específic per al transport adaptat, o també altres, l'ajut per altres professionals, com pot ser un logopeda o un fisioterapeuta. Durant l'acte s'ha projectat un vídeo i s'han pogut penjar desitjos en un arbre. Aquest arbre romandrà a l'atri de l'Ajuntament fins diumenge perquè tothom qui ho desitgi pugui fer la seva aportació. Cada any l'entitat Prodis és la impulsora d'aquest acte que també es fa en diferents punts de l'Estat i que té per objectiu visibilitzar les persones que pateixen paràlisi cerebral i reivindicar les mancances en tots els àmbits socials que encara pateixen. L'actor Roger Pera és el protagonista a l'escola El Petit Rainbow de Terrassa. Ha estat aquest dimecres amb la presentació d'un taller de teatre per a famílies amb infants a partir de 3 anys. Roger Pera, fill del també actor Joan Pera, és actor de doblatge amb una llarga trajectòria. L'escola bressol El Petit Rainbow ha rebut la visita de l'actor Roger Pera. El motiu ha estat la presentació d'un taller que Pera oferirà tant a pares i mares com a nens per tal que facin un petit tast de teatre i de doblatge. La veu d'actors com Tobey Maguire, Matt Damon i Edward Norton, entre molts altres, és la primera vegada que s'enfronta a un taller amb uns alumnes tan petits. És una experiència nova també per mi, no? Venia a fer, a germinar la llavor del teatre i del doblatge en nanos molt, molt petitets i a les famílies. És tot un repte i és una experiència, una cosa que ja havia tenia pensat i em venia molt de gust. El que farem és una cosa que ells ja sí que saben fer, que és jugar d'una manera molt didàctica, senzilla, divertida, i també pot ser una experiència molt bonica a nivell familiar, no? Aquesta estona de treballar pares i fills i jugar junts a un joc diferent del que havien jugat fins ara, pot ser interessant. Al taller es faran dues sessions, una primera a la llar d'infants i una segona en un estudi de doblatge a Barcelona, on els pares i els nens podran jugar a posar veu a pel·lícules d'animació. Roger Pera, a banda de la seva feina com a actor, també dona xerrades a escoles i instituts en les que explica les seves experiències i com gestionar les emocions. I bueno, parlar-los també dels problemes que poden tenir amb els telèfons mòbils i aquesta necessitat tan gran de ser estimats i de que els hi posin likes i de que els diguin que guapos que són, pot ser perillós, no? Pera serà aquests dies per Terrassa. Al taller del Petit Rainbow se li sumarà la representació aquest dissabte al Centre Cultural d'Orgasmos, la comèdia que interpreta amb Àngela Monge. Sempre que vinc a Terrassa, sempre el pare em diu oh, però jo hi he anat moltes vegades, eh? Segur que no hi has anat tantes tu, eh, Roger? La Generalitat de Catalunya ha reconegut els últims èxits de l'hoquei herba català, tant en categoria masculina com en femenina. Ho ha fet aquest dimecres en un acte institucional al mateix Palau de la Generalitat. Catalunya va aconseguir els títols d'hoquei herba en la darrera edició dels Campionats d'Espanya de seleccions sub-16 i sub-18, tant en la categoria masculina com en la femenina, una fita que no s'havia assolit des de feia molts anys. La Generalitat de Catalunya ha volgut reconèixer l'èxit aconseguit per l'hoquei català i aquest dimecres ha ofert una recepció encapçalada per la consellera de la Presidència i portaveu del Govern, Meritxell Budó, i pel secretari general de l'Esport, Gerard Figueres. Bueno, realment és la recompensa al treball de tot l'any, no? La Federació Catalana des de, bueno, ja fa anys que ho porta fent, però sobretot per modernitzar-se una mica quan va entrar el nou president, el Xavi Adell, doncs, bueno, es va apostar molt per fer el màxim professional possible a les seleccions, amb molts mitjans, hem tingut tots els mitjans a la nostra disponibilitat, i llavors quan arriben els resultats doncs és la recompensa i l'agraïment a tot el que ens donen. No? Durant la recepció també s'ha volgut destacar l'excel·lent imatge que han ofert els clubs catalans de la Lliga i la important presència de jugadors i jugadores catalans, la major part d'ells terrassencs, a les seleccions estatals absoluta i sub-21. De fet, hi eren presents moltes de les jugadores catalanes que van conquerir el darrer europeu sub-21.
Aquest diumenge torna la cursa de les dones amb una dada important, la de la participació amb més de 2.000 corredores i corredors. Un any més, la prova tindrà la seva part solidària i la recaptació anirà destinada a Oncolliga Terrassa. La cursa de les dones que arriba aquest diumenge a la 6a edició tornarà a ser un èxit de participació. Una vegada tancades les inscripcions, més de 2.000 corredores i corredors han formalitzat la seva assistència a la prova, que arrencarà un cop més a les 11 del matí des del Parc dels Catalans. L'any passat hi van participar prop de 2.300 atletes. La cursa, l'última puntuable pel circuit de curses activa en categoria femenina, està organitzada per l'Associació Esportiva Mitja Marató de Terrassa i pretén des de fa 6 anys promoure la participació femenina a les diferents curses atlètiques. Aquesta 6a edició de 5 km presentarà una novetat, i és que el recorregut canvia i serà l'habitual de la Santi Centelles, la prova petita de la Mitja Marató. Un any més tindrà la seva vessant solidària i la recaptació anirà destinada a Oncolliga Terrassa. Ho deixem aquí, acomidem aquest informatiu del dia. Gràcies per fer-nos costat. Tornem demà. Bona tarda.